Soc Joan Vicubedo. I Joan Vicubedo és el tio Vicent. De menut vaig tindre un succeït faraònic. Sí, duguera molt prompte al parvulari. Sí, anava al de Nyonya Lolita. Sí, allí, als Carmelites de Borriana, ella era la mestra. I el primer dia que arriba, va, i de prompte ve una xiqueta i allí, a la meva taula, me deixa un avionet. El dia següent, me deixa 2 avionets. A l'altre, 3 avionets. A l'altre, 4 avionets. Al final, una amuntonada d'avionets. I jo vaig i li dic, escolta, i per què me deixes tant d'avionet? I ella em contesta, és que tu eres el meu cel. I si ja conte contat, conte acabat. Demanar informació no compromet res. I ho podeu fer a les adreces electròniques i o telèfons i o a l'adreça postal de la imatge.